Catalunya comença a desplegar el sistema de registre de nadons des del mateix hospital. Fins ara, l'únic centre sanitari del país que ho feia en prova pilot era l'Hospital de Terrassa. Abans d'acabar l'any s'afegiran altres hospitals, també el de Mútua. Sant Jordi passat per aigua, la diada va començar amb sol però va acabar amb pluja durant la tarda. El llibre més venut a Terrassa va ser La vida sense la Sara Amat de Pep Puig. Pel que fa a les roses, la vermella va tornar a ser la més sol·licitada. Veurem com Terrassa vivia aquest dissabte a Sant Jordi i també com posava el punt i final a la diada. Després de la pluja, l'actuació castellera de Minyons i Castellers va tornar a omplir el centre de gent. Totes dues colles van descarregar a la plaça Vella els castells que havien assajat. Amb aquesta exhibició es dona el tret de sortida a la nova temporada castellera. I en esports, el Terrassa Futbol Club es complica la permanència en perdre amb el Sant Feliuenc per 3 a 1. Els agarencs trenquen així una ratxa de 5 jornades sense conèixer la derrota. Amb 41 punts, el Terrassa és 17è abans de rebre diumenge el Granollers. Catal, bona nit. Catalunya desplega el sistema de registre des del mateix hospital. Fins ara, l'únic hospital del país que ho feia amb prova experimental era l'Hospital de Terrassa, que el va començar a utilitzar el passat octubre. D'aquesta manera, els pares no hauran de desplaçar-se fins a les oficines. A Mútua es podrà fer també abans d'acabar l'any. Catalunya comença a desplegar el sistema de registre de nadons des del mateix hospital. Fins ara, l'únic hospital del país que ho feia en prova pilot era l'Hospital de Terrassa, que la va començar a utilitzar el passat octubre. Així, aquells pares que ho volen poden inscriure el nadó al registre sense haver d'anar presencialment a les oficines. Una vintena de centres de la resta de l'Estat també han format part de les provatures del sistema. En aquests mesos s'ha pogut comprovar el seu bon funcionament i ara, de manera progressiva, s'anirà instal·lant a la resta d'hospitals. Primer ho farà els de les demarcacions de Lleida, Tarragona i Girona. Al novembre el servei arribarà als de Barcelona, entre ells l'Hospital Mutua Terrassa i el Parc Taulí. El nou sistema permetrà reduir l'afluència de públic a les oficines del registre i també que els pares i mares passin més temps amb els seus fills acabats de néixer, evitant desplaçaments i tràmits sovint molestos. La sol·licitud del sistema s'ha de fer durant les primeres 72 hores després del naixement. Amb el DNI dels pares i el llibre de família ja s'obtindrà un justificant d'haver fet la comunicació. Dies després s'obtindrà el certificat per correu ordinari o electrònic. El conseller de Salut, Toni Comín, ha anunciat al Parlament un pla de desprivatització de la sanitat. Aquest pla el que vol és evitar que els hospitals públics derivin pacients als privats. El pla es concreta amb una proposta als centres públics del Vallès, l'Hospital de Terrassa, Muto Terrassa i el Parc Taulí. Comín vol que aquests hospitals assumeixin l'activitat que fins ara desenvolupaven als privats Clínica del Vallès i Hospital General de Catalunya. Evitant aquestes derivacions, hauran d'assumir entre tots 3 5.000 pacients i per fer-ho hauran d'obrir 5 quiròfans tot el dia i no només de matí, a més d'oferir 68 llits més. I molt a prop de l'Hospital de Terrassos parlem ara de la primera visita que ha fet la presidenta del Parlament a la central dels Mossos d'Esquadra situada a Sabadell a tocar amb el terme municipal de Terrassa. Carme Forcadell ha conegut de prop el seu funcionament i ha visitat l'exposició d'unitats de la policia catalana al pati central. Primera visita institucional de la presidenta del Parlament de Catalunya al complex central del cos dels Mossos d'Esquadra Sabadell. Acompanyada pel conseller d'Interior, el director general de la policia i el comissari en cap del cos, Carme Forcadell ha conegut de prop el seu funcionament i ha visitat l'exposició d'unitats al pati central. Aquàtica, canina, subsol, muntanya i mitjans aeris, així com TEDx, el grup especial d'intervenció, la brigada mòbil i els escortes, entre d'altres. Posteriorment, la visita ha continuat a les instal·lacions de la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvament, a Cerdanyola del Vallès, estic molt contenta de ser la primera presidenta del Parlament que, que visita uh, bueno, aquest complex central, perquè jo crec que la seguretat és un pilar fonamental de totes les democràcies i, i també de la nostra. I per tant estic molt contenta d'haver vingut i estic molt contenta també de tot el que m'han explicat i us puc ben assegurar que estem en bones mans. Des del Govern de Catalunya i des del Departament d'Interior, estem molt agraïts de que la presidenta Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, hagi volgut visitar avui dues institucions importants per quan les persones requereixen seguretat, que sempre. El complex central de la policia de la Generalitat es va inaugurar l'any 2009 i ocupa més de 84.000 metres quadrats entre els termes de Terrassa i Sabadell. Hi treballen unes 2.600 persones, majoritàriament policies, però també personal tècnic i d'administració. La seu dels Mossos d'Esquadra compta amb les unitats centrals d'investigació criminal, policia científica, trànsit i mobilitat. Proposta d'Òmnium Cultural per declarar Sant Joan, 24 de juny, com la Festa Nacional dels Països Catalans. L'entitat catalana impulsa la petició que es presentarà de forma, en forma d'acord de Junta de Portaveus al ple d'abril. De moment, compta amb el suport d'Esquerra Republicana Més, CUP, PSC i Convergència. El sostici d'estiu, el 24 de juny, se celebra a tot el territori de Parla Catalana. És un símbol d'unitat des del Rosselló fins al Baix Segura, passant per Ses Illes i l'Alguer. Per això, Òmnium Cultural impulsa la petició de declarar Sant Joan la festa nacional dels països catalans. Ja fa temps doncs, que es considera que eh, la Diada de Sant Joan és la festa nacional dels països catalans, encara que no sigui d'una forma oficial i d'una forma institucional. Però ara des d'Òmnium volem anar una mica més enllà i demanem als ajuntaments de la Catalunya Nord, del Principat, de les Illes, del País Valencià, que reconeguin aquest dia com a festa nacional dels països catalans. La proposta es presentarà en forma d'acord de Junta de Portaveus al ple d'aquest dijous. De moment, compta amb el suport de quatre grups municipals, Esquerra Republicana Més, CUP, PSC i Convergència. Si la resta de formacions amb representació al ple no hi dona suport, la moció s'aprovarà però no es llegirà a la sessió i podria quedar pràcticament diluïda. La mateixa proposta ja ha estat aprovada per 258 ajuntaments. Més enllà del 24 de juny o l'11 de setembre, Òmnium ha iniciat aquest 2016 la campanya Els dies no històrics per difondre la tasca de l'entitat durant tot l'any i captar més socis. La iniciativa ha començat amb la presentació d'aquesta moció i amb el sorteig d'una panera entre les 194 butlletes que es van dipositar al passat Sant Jordi a l'urna de la parada d'Òmnium. Josep Colobran ha estat l'agraciat amb aquest lot de productes. des d'un més barat volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un més barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. El Terrassa de Futbol Club ha trencar la ratxa de cinc jornades consecutives sense conèixer la derrota i l'ha trencat perdent el partit, un partit prou important al camp del Sant Feluenc. Joan Gutiérrez, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. Prou sí, sí. important, ho dic, perquè tal com està la cosa, s'està acabant la competició regular sí. i, i mirant, mirant a la zona baixa el Terrassa està molt a prop de perdre la categoria. Sí, la veritat és que la zona de descens continua sent punts, perquè el Rubí també va perdre, però eh, ha guanyat Paralada, ha guanyat també el Granollers, és a dir, els rivals directes del Terrassa per evitar aquesta 17a posició que podria condemnar el descens de categoria si hi ha equips de segona B que baixen, equips catalans de segona B que baixen a tercera, doncs la veritat és que ha tornat a posar una situació molt delicada a aquest Terrassa. Toni Rodríguez va sumar ahir, com dèiem, la segona derrota amb el Terrassa, trencant així una ratxa de cinc partits consecutius sense perdre. El Sant Feliuenc va capgirar la segona part al gol inicial d'Àngel de la Torre. L'expulsió de Chele va ser determinant en la remuntada dels del Baix Llobregat, que tornen a deixar els agarencs, com dèiem, en una situació delicada. 17 anys a la classificació estan obligats a guanyar els propers partits per no complicar-se la permanència. L'amenaça del descens torna a sobrevolar el Terrassa Futbol Club després de perdre aquest diumenge per 3 a 1 amb el Sant Feliueng. Tot i que els de Toni Rodríguez mantenen els 5 punts de diferència sobre el Rubí, les victòries del mateix Sant Feliueng, del Granollers i del Paralada els tornen a situar en 17a posició. Amb l'Olot en zona de descens a tercera divisió, de que baixi la Lliga els agarencs serien equip de la primera catalana si cap equip català aconsegueix l'ascens a segona divisió B. Al Terrassa s'ha avançat quan quedaven 5 minuts per al descans, mitjançant Àngel de la Torre. El 0 a 1 no feia justícia al que es veia en el camp. En el segon temps, però, el Sant Feliueng ha capgirat el marcador. José Ra, amb un extraordinari llançament de falta, ha empatat els 7 minuts de la represa. En el minut 77, Chele ha estat expulsat amb doble amonestació i els locals ho han aprofitat per ficar-se per davant en culminar Ordit una gran jugada. Cinc minuts més tard, Eric ha sentenciat el contracop situant el 3 a 1. Penso que el 0 1 no reflectia la veritat qui, qui ha posat més interès per guanyar el partit eh, amb la primera part. S'han trobat amb el 0 1. Jo penso que el jugador en cap moment surt a perdre un partit confio de la seva professionalitat de, dels 20 que estan a la plantilla. O sigui, què li, què li puc dir? Bé, bueno, doncs, això ja, ja ho he dit abans, que el que digui jo, el que pensi o el que li vulgui remarcar de les coses que no s'han fet bé, serà demà. El Terrassa afrontarà dos partits seguits a casa contra un altre rival directe, el Granollers, i davant un Morell que ja ha baixat de categoria. Sumar aquests sis punts serà clau per no dependre de l'última jornada al Camp del Prat. Repassem la penúltima jornada de la fase regular a la divisió d'Honor d'Uqueyerba. El partit més atractiu era, sens dubte, el derbi que es va disputar al Pla del Bonaire entre el Club Egarà i l'Atlètic. La victòria va ser pels de Patricio Quinan, que es van imposar per 3 a 2. Un triomf diumenge vinent els assegura el, o els asseguraria el primer lloc i una plaça per l'Eaquela la temporada vinent. L'Atlètic, per la seva banda, està obligat a guanyar el Club de Campo per recuperar el tercer lloc que ha perdut en aquesta jornada. Gran ambient el que s'ha viscut aquest diumenge al Pla del Bon Aire en el clàssic entre el Club Agara i l'Atlètic. Un derbi que no ha defraudat, ja que hi ha hagut alternatives i tensió al camp i a les banquetes. Els de Patricio Quinen, que han començat perdent, s'han imposat per 3 a 2. I això que el partit ha començat molt bé per als interessos de l'Atlètic, que als 4 minuts ha fet el 0 a 1. El penal Corner executat per Jordi Carrera l'atura a Kiko Cortés, però Roc Oliva, avançant-se a la defensa local, aprofita el refús. Durant els dos primers quarts, els dos equips han disposat d'ocasions per fer més gols. La gara, especialment des del punt de penal, mentre que Oriol Bach ha vist com un defensor treia la pilota quan ja es cantava el 0 a 2. En el tercer quart, però, els ratllats han dominat i han capgirat la situació, marcant els seus tres gols. Una gran jugada personal d'Edith Ubau ha acabat amb una gran assistència per a Vicenç Ruiz, que ha empatat el partit. Lluís Mercader, des de l'interior de l'àrea, ha fet el 2 a 1. I un minut més tard, Josep Ferrés, de penal córner, ha fet el tercer. L'Atlètic, però, ha entrat de nou dins el partit quan Marc Sallés ha transformat un estroc. En el darrer quart, la gara podia haver sentenciat, però ha fallat dos estrocs. Tubau l'ha enviat fora i pocs minuts més tard, Marc Alzada ha aturat el sud de Pepe Romeu. Els del Pla del Bonaire han donat vida al seu rival i a punt ha estat d'aprofitar-ho l'Atlètic en l'últim minut, però el penal llançat per Oliva l'ha refusat Cortés. Creo que el partido de hoy salió como pensábamos que iba a salir ambos entrenadores. Somos dos rivales que somos muy competitivos creo que ellos tuvieron la la iniciativa y por eso pasaron a a ganar y creo que nosotros en la segunda parte hicimos algunas algunas modificaciones que ellos no supieron manejar y, y bueno, eso nos dio la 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 victoria. Comia ja prevèiem domini, penso que molt gran nostra i ells don's tancats al darrere i, i aprofitar els nostres errors, que avui hem tornat a tenir masses i, i s'han acabat emportant un partit que la sensació que et quideis de de cara de tonto perquè penso que que nosaltres hem generat molt més joc, moltes més arribades, però vaja, no, cadascú juga les seves cartes com pot i el partit també, quan hi ha anat aquesta part més bronca, està clar que ells eh, hi senten més còmodes. La Gara es manté líder. Si guanya el CUE, el Potuelo, en la darrera jornada, s'assegura també plaça d'HL per a la temporada vinent. Per la seva banda, l'Atlètic perd el tercer lloc, que passa a mans del Club de Campo el seu proper rival diumenge a Can Sales. I en categoria femenina també hi va haver derbi terrassenc, però les pedritxes entre el Club Deportiu Terrassa i la Gara. Hi havia en joc la cinquena plaça, de cara a tenir un major encreuament als play-off. El partit es va decidir en els darrers segons amb un penal córner que va transformar Georgina Prat i que va donar el triomf a la Gara. El Club Agara s'ha emportat el derbi femení de la penúltima jornada en derrotar 0 a 1 al Club Deportiu Terrassa a l'última jugada del partit tres punts que permeten al conjunt de Nacho Fernández fer-se amb la cinquena plaça, passi el que passi en el darrer partit de la fase regular. Per la seva banda, l'equip de Ferran Díaz acabarà sisè abans d'afrontar el play-off pel títol. El club deportiu Terrassa ha dominat la primera meitat, però s'ha trobat amb una Mariona Giravent que ha estat molt bé sota pals. Les locals han anat de més a menys i la Gara ho ha aprofitat per dominar territorialment. Tot i això, el partit arribava amb empat a zero al descans. A la represa, els dos equips han disposat d'ocasions per marcar, però les dues porteres han estat encertades amb les seves intervencions. Quan semblava que els punts es repartirien, els àrbitres han assenyalat en el darrer minut un penal córner a l'àrea del Club Deportiu Terrassa. La jugada assajada per part de la gara ha sortit bé i Georgina Prat ha donat el triomf al seu equip crec que hem fet un bon partit, els tres primers quarts hem jugat molt bé, hem tingut les nostres ocasions, aquest últim ens ha costat més, estàvem més cansades, l'Egara ens apretava una mica, però ens hem equivocat nosaltres. Hem, cada una volia fer la seva guerra per al seu compte i... i, això ens ha costat. Potser quan més cansades estàvem hauríem d'haver fet més passes, com hem fet a la primera part, i ens costava, ens costava moure la bola. Però bé, bueno, tot el mèrit també per l'Egara, perquè ens ha apretat molt, ha jugat molt bé la... tota la segona part i el partit, l'ha gestionat molt bé, Y al último minuto, bueno, jugada discutible, unos un dirán que sí, un dirán que no, al final, a pitar la árbitra, penalti igual. Un partido muy intenso, creo que muy trabajado por las dos partes. Este, y bueno, nos llevamos el triunfo en la última jugada. Creo, eh? a, a, a mi entender, generamos más situaciones donde el portero tuvo más participación que el nuestro. El nuestro tuvo. también ellos tuvieron situaciones, pero creo que generamos nosotros sí, un poquito más de, de peligro adelante. Club de Campo, Club Deportiu Terrassa i Agara, Reial Societat, seran els dos partits que tancaran la fase regular. L'equip femení de waterpolo del Club en Natació Terrassa ha fet un pas molt important per assegurar-se la permanència a la Divisió d'Honor després de guanyar dissabte per 5 a 12 al Dos Hermanes de Sevilla. Per la seva banda, l'equip masculí ha tancat amb una derrota la fase regular en perdre 10 a 9 a la piscina del líder, l'Atlètic Barceloneta. El conjunt de Dida Covacho ha fet un gran partit i a punt ha estat de sorprendre els de Xus Martín. Tot i que el Barceloneta ha fet un parcial de 3 a 0 de sortida, el Terrassa ha reaccionat i fins i tot ha capgirat el marcador 5 a 6 en el tercer quart. Els barcelonins han tornat a agafar 3 gols d'avantatge, però dues dienes amb d'Òscar Aguilar i de Fran Sánchez han col·locat el 10 a 9. Els agrencs han arribat a empatar a 5 segons pel final però els àrbitres han anul·lat la jugada. Els de Coatxo acaben quarts i s'enfrontaran amb el Mataró als quarts de final del play-off que començaran el proper 3 de maig. Doncs la bona i la mala notícia en el waterpolo, perquè si hagués guanyat el Terrassa o hagués puntuat el Metge a la piscina de la Barceloneta, amb la derrota del Canoi hagués quedat tercer i tingut un millor també en, creuament sí. en aquests play-offs. Però el més important, la victòria de l'equip femení a Sevilla, a més incontestable, 5 a 12, i això fa que, si tot va bé, amb un punt, possiblement amb un punt el proper dissabte contra el Saragossa, el conjunt de Xavi Pérez assessorarà la permanència de la divisió de Doncs esperem que això s'acompleixi i que el Natació Terrassa femení també continuï una temporada més a a la divisió d'una. Ho esperem, ho esperem. Joan, gràcies, bona nit. Vinga, bona nit. Ja ho deien les previsions i es van acabar complint. La diada podia quedar igualida a la tarda i així va ser. Amb tot, fins als primers núvols, la jornada es va viure amb intensitat amb més de 300 parades autoritzades. El llibre més venut a Terrassa ha estat La vida sense la seramat de Pep Puig. La diada de Sant Jordi s'ha aixecat amb sol, però no ha estat precisament d'allò més matinera. Malgrat que els floristes i llibreters han aixecat les persianes ben d'hora, la gent no s'ha animat fins a mig matí. El punt àlgid ha estat cap a les 12 del migdia. Plaça Vella, carrer Major, Rambla i Raval de Montserrat han estat l'emplaçament per la majoria de les 300 parades autoritzades. El temps, però, ha jugat una mala passada i a partir de quarts de cinc de la tarda la pluja no ha donat treva i les parades han hagut de plegar les veles. Així doncs, una dia de matinera que ha avançat les compres de llibres i roses durant les primeres hores del dia. Hem començat el dia molt bé, amb molt de sol, un dia espectacular. Fins a les 4 ha començat a plovisquejar, després ha hagut una gran tempesta i s'ha tancat la, la llum de la botiga, tinc uns problemes per tornar a arrencar, hem hagut de tancar una parada, però tot i així subsistim aquí. Com no podia ser d'una altra manera, la gran protagonista de la diada ha estat la rosa vermella. Els floristes estan més que contents amb les vendes i asseguren que any rere any augmenten exponencialment. La rosa d'amor, la rosa valenta, la rosa vermella, la rosa és la reina de la festa. Sí que es venen rosers i altres colors de rosa, però la rosa vermella és la rosa de l'amor. Per la seva banda, el sector del llibre també experimenta canvis de tendència. Si bé fa uns anys Sant Jordi era el dia dels bestsellers, ara és un dia en què tots els llibres són benvinguts. I és que l'aparició de noves editorials ha afavorit la diversificació de la lectura. La veritat és que el, el, el comerç del llibre, amb totes les petites idees que estan sortint i que s'estan consolidant, amplien molt la veritat. I això està bé, perquè abans depenies de que hi hagués un autor que tragués el seu bestseller i de tenir quants més exemples millor, però ara has de fer més una mica més de llibreter i anar fent apostes més petites. Hi ha hagut que s'hagi venut molt bé el de la vida sense la Saramat, de Pep, el Pep Puig, el manual per a la dona de fer feines també, la filla del Capità Groc, i després en no ficció, molt la màgia de l'ordre i l'educar millor. Són els dos que més s'han venut. A banda de regalar llibres i roses, Sant Jordi també és una bona diada per fomentar la lectura. La xarxa de biblioteques de la ciutat va escalfar motors divendres a la tarda amb lectures, tallers i concerts per a totes les edats. Així doncs, una rebetlla de Sant Jordi per a una diada d'allò més especial. La diada de Sant Jordi acostuma ser, a servir per donar el tret de sortida a l'inici de la temporada castellera. Fins al darrer moment s'ha adoptat si fer-la o no, però finalment la diada castellera de Sant Jordi es va poder realitzar amb èxit a la plaça Vella. Els xàfecs no van impedir que malves i blau turqueses fessin els castells programats. La pluja i els llamps de la tarda de Sant Jordi no han dissuadit les colles castelleres de la ciutat, que fins a últim moment han debatut si du a terme o no l'actuació que tradicionalment posa punt i final a la diada de la Rosa i el Llibre. La plaça vella ha revifat a hora i l'actuació castellera ha tornat a omplir aquest punt neuràlgic de gent. El que més ha passat és que ara realment no plou amb la qual cosa. Com desconvoques una cosa si no està plovent? Sap greu perquè segurament l'èxit de l'actuació és el públic que és qui, qui disfruta, no? i segurament n'hi haurà menys, però bueno, tot i així sembla que ara la gent una mica es va animant, suposo que la gent que vagi passant doncs, es anirà cada any engrescant-se amb l'actuació. No? És una actuació més complicada perquè bueno, la terra està mullat, no hi ha ambient, la gent arribarà una mica tard, n'hi ha que ja no baixen perquè plou, bueno, però ens hem d'adaptar a les circumstàncies. Els Minyons de Terrassa han obert la jornada amb un 5 de 8, que han descarregat amb un bon treball del tronc i amb agilitat. Es tracta del primer que completen aquesta temporada. Així mateix, també han descarregat el 3 de 9 en Folra, més matiner en segona ronda, un castell que ha estat el plat fort de la jornada i que ha estat tota una declaració d'intencions de la Colla Malva. En la tercera ronda han optat pel 2 de 8 en Folra, una construcció que ja s'havien anotat fa dues setmanes a Barcelona. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han descarregat tres castells de set. El tret de sortida, l'actuació l'han donat amb un 5 de set, que han descarregat sense problemes. A la segona ronda, els blau turquesa han aixecat un 4 de set i a la tercera un 3 de set, dos castells que han carregat i descarregat amb total solvència. Les dues colles s'han acomiadat amb dos pilars, un de sis pels minyons i un de 5 pels castellers de Terrassa. Continuem parlant de cultura popular perquè els bastoners de Terrassa han celebrat 35 anys d'història amb l'estrena d'un nou ball. Sis colles convidades d'arreu de Catalunya han participat aquest diumenge en la celebració de tres cercaviles simultànies pels carrers del centre de la ciutat. El que va començar amb sis bastoners i dos músics el 23 d'abril del 1981 ara és tota una colla amb més de 200 membres de totes les edats. Els bastoners de Terrassa han celebrat aquest cap de setmana 35 anys d'història i ho han fet amb sis colles convidades. Centenes de bastoners d'edats i colors diferents han ocupat el centre de la ciutat amb els seus valls, tot plegat per celebrar una xifra plena de records i il·lusions. En aquests 35 anys hem viscut moltes emocions, molts moments importants, no sé, destacaria, vam portar el Penó de la Ciutat al nostre 25è aniversari, eh, hem ballat dalt de cims importants com el Canigó o el Pedraforca, hem celebrat dues trobades nacionals de bastoners de Catalunya aquí a Terrassa, i bé, doncs aquest 35 anys, 35 aniversari, és el meu primer com a cap de colla, eh, em fa moltíssima il·lusió i em fa sentir molt, molt bé el fet de ser la primera cap de colla femenina. La diada s'ha iniciat amb un esmorzar de germanor amb els bastoners de Sabadell, d'Esplugues de Llobregat, de cupons de la Universitat Autònoma de l'Antic Poble de Sant Pere i de Muià. Un cop feta la foto de família, s'han desplegat tres cercaviles simultànies des de l'Escola Pia fins a la plaça Vella, on tots els bastoners han fet una gran ballada conjunta. Per celebrar-ho com cal, els bastoners han preparat una actuació del ja popularitzat Jàstic i han tancat una gran diada amb l'estrena d'un nou ball, la Teresina. Es tracta del tradicional ball de capgrossos de festa major reconvertit en bastons. En definitiva, una gran festa d'aniversari que ha finalitzat amb un pícnic de Germanó al Parc de Vallparadís. Qui també està d'aniversari és l'IES Torre del Palau. L'Auditori Municipal acollia aquest dissabte al migdia el concert commemoratiu del 25è aniversari de la Coral de l'Institut. El concert ha portat com a títol 25 anys junts i s'ha marcat dins del cicle Músiques del Cor de la temporada de música a l'Auditori Municipal. El recital ha anat a càrrec de la coral de l'Institut Torre del Palau i de l'Escolania de Ciutadella. Abans del concert s'ha fet un assaig de les dues corals i un assaig amb els excantaires també a l'Auditori Municipal. Posteriorment, i un cop acabat, ha tingut lloc un aperitiu de celebració d'aquests 25 anys d'existència de la coral. L'alcalde Jordi Ballart, acompanyat de la regidora d'Educació Rosa Maria Rivera, han assistit al concert que ha coincidit precisament en la Diada de Sant Jordi. Lolita Flores, la filla de la faraona, ha interpretat aquest diumenge al teatre principal La Colometa, la protagonista de La plaça del Diamant, l'exitosa novel·la de Mercè Rodoreda, que va publicar ara fa 54 anys. Ha estat un espectacle marcat en la programació del Centre d'Arts Escèniques. Sota una adaptació teatral dirigida per Joan Uller, Lolita Flores ha mostrat la seva característica força amb la interpretació d'un monòleg interior dur, costumista i punyent. La plaça del Diamant explica la història de la Natàlia, coneguda com la Colometa, una noia que se sent perduda al món. Òrfana de mare, veurà patir i morir els seus certs estimats. Passarà fam i misèria i sovint es veurà incapaç de tirar endavant els seus fills. La novel·la és una crònica fidel de la Barcelona de la postguerra i de com la misèria va marcar els seus habitants. I el cielo interno. La nova jescava ha estat l'escenari aquest diumenge a la nit del concert del senyor Chinarro. El grup va ser fundat l'any 1999 per Antonio Luque, el qual va emprendre una travessia que l'ha portat a ser considerat a pioner de la música independent a Espanya i una de les veus principals del pop menys acomodat fet aquí. També està considerat un dels millors lletristes de les últimes dècades. Fins a la data ha desplegat el seu cançoner amb 15 discos i 5 standard plays. Van des de la seva òpera prima, enregistrada als Estats Units amb Kramer, fins a Perspectiva Cavallera, el seu més recent àlbum editat pel seu propi Segell. senyor Xinarro ha presentat a la nova Jascava eh, el progrés o el seu flamant treball gravat a Granada. En aquesta ocasió, la banda que acompanya Antonio està formada amb músics del grup granadí Pájaro Jack, que també l'acompanyen a la seva gira. Amb la música, amb la veu, amb la instrumentació d'aquest eh, intèrpret, senyor Xinarro, arribem al final de l'informatiu. Bona nit. Bona nit. La... Causado de llorón. Yo estudié en segundo Maquinarias y tambores Lo arreglaste con alambre Y nos fuimos entre oles Por el vino pinto y la velocidad Cante, dije entonces ¿tú?